El toc manual de campanes o la tradició de la maderada podrien declarar-se esta setmana Patrimoni de la Humanitat. La Convenció de la UNESCO reuneix des d'avui a Rabat i les delegacions valencianes inicien viatge cap allí. Sofia Català, des del Marroc, ens conta més detalls. Arranca el certamen de la UNESCO per escollir les noves inscripcions a la llista del Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. El certamen es celebra este any així al Marroc. S'han presentat 56 candidatures, entre les quals hi ha pràctiques culturals valencianes. Concretament, el revolteig manual de les campanes d'Albaida i la maera d'Antella. Anirem coneixent les decisions del comitè durant tota la setmana, un comitè que està format per 24 representants escollits d'entre els 180 estats que formen part de la Convenció per la salvaguarda del patrimoni cultural immaterial. Fins ara, esta llista de la UNESCO compta amb 530 elements inscrits, amb el propòsit de reconèixer la diversitat cultural i els sabers ancestrals de diferents comunitats d'arreu del món. El mateix rellotge que marca el toc de campanes a Albaida voldria avançar les agulles que fora entre setmana i la UNESCO, reunida al Marroc, confirmara la declaració de Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Anem cap a Rabat a defensar aquesta candidatura que portem treballant des de fa més de 2 anys. Les campanes al llarg de segles han transmès tot el que ha passat en els moments històrics, han tocat alarma, han tocat a pena, toquen a devoció, a les festes, són el paisatge sonor de les nostres vides. Una delegació compacta de 13 persones viatgen a Rabat per a reforçar la rellevància d'un volteig manual que du 8 segles de tradició ininterrompuda. S'ha fet un gran expedient que s'ha dut a la UNESCO, del qual hem rebut les felicitacions. En este camí cap a la distinció ens creuem amb una altra proposta amb representació valenciana. Això és millor que si es tocara la loteria. La maderada és la conducció de troncs riu avall, pel Xúquer o pel Túria. La pràctica es conserva en Antella. Des de l'època musulmana s'ha practicat a rius de tot el planeta. Suposaria un enorme salt qualitatiu perquè a partir d'ara una tradició tan valenciana, tan nostra, va posar-se a l'abast de qualsevol del món. 6 països i al capdavant Polònia defensen esta manifestació anual que alhora preserva l'ecosistema i ratifica el seu sentit comunitari.